Els usuaris de les platges de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant podran gaudir aquest estiu de diverses millores. Les primeres que ha realitzat l'Ajuntament tenint en compte l'estudi que la Regidoria de Turisme va encarregar a una empresa especialitzada en el desenvolupament de projectes turístics han consistit en la instal·lació d'un baby point a la platja de l'Arenal i en la col·locació de nous estacionaments de bicicleta en totes les platges. En breu també s'hi renovaran tots els cartells informatius. Sí que és veritat que potser haurem de treballar si gestionem un canviador per al nen, perquè està fet perquè les mares sigui més còmode canviar els bebès o donar-li el pit o estar en un lloc una mica més apartat per quan els nadons necessiten els seus cuidados. I bé, els aparcabicis també que s'han posat, que són bastant còmodes, perquè també tenien una mancança d'aparcabicis a totes les entrades de les platges. I aquí falta el cartell que s'anirà posant i ens falta per arribar tota la cartelleria d'informació que tenim a tot el litoral. Per reordenar les platges, millorar l'estètica del conjunt i oferir comoditat als usuaris, així mateix s'han homogeneïtzat les passarel·les. El que més ens deia l'estudi de platges era l'endreçament de totes les passeres i que totes les passeres fossin adequades i fossin bé transitables. S'han comprat 140 metres de passera que s'han repartit en aquells llocs on estaven pitjor, on l'accessibilitat amb cadira de rodes és prioritària. Com podem veure, les passeres estan bastant endreçades. A cada passera hi ha la dutxa, hi ha el lavabo, hi ha el punt verd per a les deixalles. Des del passat 6 de juny està operatiu el servei de socorrisme els caps de setmana de 2:15 a 2:08 del vespre. A partir del 24 de juny i fins a l'11 de setembre, aquest servei s'oferirà tots els dies de la setmana en el mateix horari i del 12 de setembre al 12 d'octubre els caps de setmana. Les plataformes aquàtiques que el consistori col·loca a la platja de l'Arenal i a la punta del riu es podran utilitzar a partir del 24 de juny i al juliol estaran habilitades ja les rutes submarines a la platja de l'Arenal tocant el port, a la Cala Bea i a la platja de l'Almadrava. D'altra banda, la base nàutica és oberta des del passat 9 de juny, els caps de setmana de 10 a 7 de la tarda i del 25 de juny a l'11 de setembre obrirà tots els dies de la setmana en el mateix horari. El servei de ludoteca de platja, que s'ofereix cada any a la platja de l'Arenal, es posarà a l'abast dels usuaris del 2 de juliol a l'1 de setembre, de dilluns a dissabte d'11 a 1 del migdia i de 4 a 6 de la tarda. Pel que fa al servei de neteja de la sorra, des de fa aproximadament 4 mesos n'hi ha cada dia i continuarà sent diari aquest estiu.